Solsona, una ciutat amb uns 9.000 habitants, alguns dels quals porten el nom de Solsona fora de les nostres muralles. Així doncs, anem-los a conèixer. Bé, hola a tots i a totes. Avui entrevistarem una persona que porta el nom de Solsona a tots els concerts i festes que fa. Ell és el Marc Anglarill. Com estàs? Com anem? Bé. Bé? I tu? Vosaltres esteu bé? Bé. Doncs comencem amb les preguntes. Comencem. Quants anys portes actuant? Doncs porto exactament professionals uns 10 anys. O sigui, des del 2009, més o menys, comença ja la meva trajectòria professional. D'acord. Amb quants anys vas començar a cantar i actuar? Tenia la teva edat, 14. 14 anys ja començava a fer algunes cosetes així a nivell també professional, però amb 11 ho vaig començar a fer com a afició. I, bueno, amb 5 anys a l'escola de música, però no ho destacava com quan en tenia 11. D'acord. Van ser difícils els inicis començant tan jove? Sí, clar, l'edat és un fre, no? Una mica per poder iniciar-te en aquests mons, sobretot quan vas de nit, estàs en un escenari, la gent, doncs, a nivell legal hi ha bastantes traves per ser menor, però bueno, gràcies a viure a Solsona i a les oportunitats que vaig tenir per aquí, doncs bé, la cosa va anar tirant amunt. D'acord. Quantes cançons tens al teu repertori? Doncs, bueno, actualment ara passem les 350, quasi 400, bueno, bastant complet, sí. D'acord. Treus cançons noves cada any? Intento, bueno, a nivell versions, a nivell versions sí que intento cada any doncs anar, bueno, millorant, anar afegint cançons al repertori i, bueno, també analitzar què és el que el públic demana, què és el que el públic vol i a cada població, a cada lloc, què és el que més funciona i a partir d'aquí, doncs, afegim les cançons i ens informem, mirem temes, aviam si ens agraden o no... Bueno. D'acord. Sí. Com et prepares les cançons? Bé, doncs jo les assajo en un local i llavors començo sempre escoltant-les 2 o 3 vegades i al cotxe és on més les escolto. Després allà imprimeixo la lletra, baixo la base, normalment la compro amb un productor, però a vegades amb alguna pàgina d'aquestes d'internet professional n'hi ha que estan bé de qualitat. I bueno, començo doncs, a memoritzar entenent la lletra, que la pronunciació sigui correcta, que per temps m'encaixi i entengui la cançó, això és com estudiar una mica, i llavors després ja vaig per interpretar i finalment, si podem arribar-ho a aconseguir, la lletra de memòria. Tot i que això s'aconsegueix més al llarg d'anar-la fent. Val, d'acord. Tens algú que t'ajudi a muntar tot el material a l'hora d'actuar? A vegades el meu pare. A vegades m'acompanya el meu pare o ma mare, però normalment també molts dies vaig sol i bé, sí, ens intentem espavilar com podem. D'acord. Quan vas a cantar, tries tu les cançons? Normalment sí, però sí que per exemple en casaments els nuvis tenen pensat en cada moment què és el que volen que els hi canti o la cançó que volen fer sonar i és aquí on ells trien bàsicament les cançons, però el que és el repertori de ball em donen sempre bastant via lliure, de ball i concert o el que sigui. D'acord. Quants cops assages per setmana? Bueno, intento, segons el repertori que s'hagi de fer o el tipus d'actuacions, no? Vull dir, no és el mateix assajar per un casament que assajar per una festa major, per un concert, el que sigui. I llavors, clar, si estic preparant un concert nou, llavors aquella setmana puc assajar 3 o 4 vegades. Si no tinc res a preparar i només és per posar la veu a lloc i això, doncs un cop per setmana o inclús a les mateixes classes de cant que faig a Blanes, ja aprofito i fem allà un repàs a nivell tècnic. D'acord. Quin és el lloc més lluny on has anat a actuar? Doncs no fa gaire. Bueno, Viella i això ja em queda 3 hores d'aquí a Solsona, però sí que vaig estar en un poble que es diu Castanessa, que està al costat de Castejón de Sos, que queda 2 hores i mitja, també d'aquí a Solsona, i és de lo més apartadet que hem fet. O bé, al Monzón, sí, bàsicament més lluny d'això ja no, de moment no hem fet res. D'acord. Quants concerts tens més o menys cada any?
Bueno, clar, cada any canvia una mica el número, cada any n'hi ha més, però, per exemple, el 2016 em vaig fer 145, 2017 160, 2018 190, i aquest any, no sé, estem també per aquí. No sé, haurem d'esperar a gener per especificar aquesta dada. D'acord. Actues sempre sol? Alguna vegada he anat acompanyat, pel fet de que algun client demana més cosa a l'escenari, però és molt poc, llavors faig venir una noia D'acord. cantar amb mi. Alguna vegada t'has plantejat en algun concurs de televisió? Ho he provat d'anar a La Voz, he provat algun concurs així que no és tan important, però la veritat que és complicat, però bueno, ara també fa temps que no ho intento, ara igual si hi tornés, doncs igual estaríem de sort, no sé, és provar sort. D'acord. Et continues posant nerviós cada vegada que has d'actuar? Bueno, no, normalment no, però a vegades sí que quan és un lloc nou dius, ostres, quin repertori els agradarà, no? Quines cançons ballaran aquí? I és aquí a vegades tenim aquest dubte, una mica, però bueno. No, nervis aquells escènics ja han passat bastant. D'acord. Amb quin cantant et sents més identificat a l'hora de cantar les teves cançons? Bueno, molta gent, m'agrada moltíssim, i molta gent, sense jo conèixer-los amb ells i sense ells saber que a mi m'agrada, Michael Bublé. És un artista canadenc que fa cançons semblants a les que feia el Frank Sinatra i bastant swing, jazz, i el tipus de veu, el tipus de cançons doncs m'identifico i és un dels artistes que bastant faig, la veritat. D'acord. Quan actues fora de Solsona i dius que ets de Solsona, la gent sap situar la ciutat? Bueno, alguns sí, alguns no. Alguns diuen Solsona, diuen Osona, diuen això està a prop de Vic, no? Dic Solsona està més cap al centre. I alguns que sí, alguns que diuen ostres, hem passat per allà, llavors et donen a destacar algun lloc molt emblemàtic d'aquí, ja sigui la catedral, ja sigui la Mare de la Font, el Castellvell, algun element que diuen em va agradar molt això, vam dinar a tal restaurant. O coneixem molta gent, coneix algú o ha vist algú de Solsona. I això m'emplena, clar, ser d'aquí, saber que tenim una ciutat molt reconeguda, doncs ens agrada. D'acord, doncs moltes gràcies, Marc, per aquesta estona que hem passat aquí fent l'entrevista. A tu. I ens veiem la setmana que ve amb la pròxima entrevista.